Pebrot, trec els alls. Això per què? El pebrot només per donar gust? Bueno, el pebrot, perquè ja està fet. Vale? I com que la carn necessita més rato, pues... Ah, vale. Aquest vídeo el passes perquè em veig l'arròs i queda bo. Quan me queda bo, quan no, no. Collons, jo 3 vegades que he vingut aquí... Com va el caldo? Ja està, el caldo es va fent a poc a poc. Només hem posat Pastanaga, el caldo és que ja està fet. El podríem fer, però estaríem aquí 2 hores fent caldo, saps? I no és plan de perdre temps. Què has fet? Has tirat sal? Una miqueta de sal. Oye, però explico, cony, explico. Un poquet de sal, un poquet. Un poquet, ara Un poquet de m'agrada. sal. Tot aquí a l'Alicantí. Cago l'hòstia. Un poquet de sal. Vale, ja està. 43 o 44. A veure, un segon, a veure. Ara tenim cigrons al caldo. Sí. De verdura, hem de portar verdura, no? Són iogurts, però consideren verdura. A veure, un segon, la cullera gran. Toni, la càmera t'estima, Surts molt bé, la càmera. Ara ja és un molt vergonyós. Vaig de cul, la càmera, tio. Vinga, va, això ja que hi està, Ja que no tenim a punt això, Tot ben rosadet, no? Tot ben rosadet. Que sí. Un poquet rosadet. Molt, Molt rosadet. Molt rosadet. Vale. que estigui prou fet. Vinga, va. Se fot fa olor, Quasi dinar i ja està. Explica, ara què? Jo fixo, a veure si em cansou. Ara què, Toni? Tomatito. L'obrim. Utilitzem l'eina 5.0. Tomata fregida. M'he passat tot el matí fent tomata fregida. Llavors l'he envasat i ara la tiro aquí. El caldo el vols ja, Toni? Sí. Tirem cercles, poc a poc, per fer xup-xup. En cercles poc a poc, perquè Qui diu tomata diu ketchup. No. Un pany de cau. La feinada li ha donat empaquetada de tomata. Fill, caldo. Posa-la aquí. porta el caldo i es posa al costat. No li tires cigrons? Sí, estan a dintre. Quina proporció d'arròs per persona, Toni? Dos a... Quina proporció? 100 grams per persona. 100 grams per persona. O sigui, són 8, jo posaré 1 quilo. Molt bé. Serien 800 grams, però aquí... Això que la gent... Ja quejaven, En 100 no fa... Jo sí. Però més o menys són 100 per persona. 1 quilo o 10 persones? Sí, sí. Va. L'oliva, I 20 persones. 3 litros de caldo. Caldo de pollo. Amb pastanaga i cigrons. En pastanaga? I cigrons. No, com es diu? Encefanorio. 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 És que és alicantina la paella, és alicantina, s'ha de parlar raro. Si no. Perdona, cada dia no Estefanoria. Però Estefanorio no. Estefanoria no, Estefanoria. Estefanoria. Safanòria. I la meva dona a Sant Feliu també et diuen Estefanoria. Veus? És molt d'aquí, això, Sí. I la taronja deia Estefanoria. Aquest és un Feliu El foc a tope o...? Espera. Vas per la tramuntada.
Porta el primo aquí, Foraster. Perquè per les guiris que hi ha a l'estiu. Ara. Perquè sí. El foc pujadet, el foc? Hem vingut aquí. Bueno, ara que bulli una mica. De Girona. Ara ha de bullir tot La una mica. capital. Sí, mira, sí, de la província. Home, Igual que tu l'entens. La capital, no? Però la proporció de... Quasi. La proporció d'arròs i aigua és molt important. La variada del costat de la Explica. 2-1. 2-1, o sigui, una tassa d'arròs, 2 tasses d'aigua, bàsicament seria això. No? Una tassa d'arròs, 2 d'aigua. És com els sígrens i la tònica. Per cada gos, 2 gots de tònica, una de sígrens. Ai, no, al revés, perdona. estava suat, tio. D'aquí 2 dies veurem en Antoni en el, com es diu, el Nou Bunky Foundation. Ho veureu. El què? El Toni Bull. A veure. Què estàs fent ara, Toni? Digue'm? Què estàs fent? Res, tio! Estàs agobiant, tio! Mentre es fa paella, Dius, hi ha les lloses i cap a la dreta... te'l fem vermutillo. Sí. És que realment... I d'aquí res, a tope. Jaume, tu no hi eres. M'he equivocat en un trencant i m'he anat a l'esquerra. Tenia que seguir a la dreta. Ara, com ara? I te'n vas més lluny i llavors tornes cap a dalt i puges i tot dos. Ja hi arribi. M'he de provar de serri, aquí mateix. Vols provar per tot? Anava de fuster, després anava a Fugillada, després anava a treballar. I bueno, s'anava més la de venir per preparar. Moment crític. He vingut Una mica de sal. del foc i he vingut això. La setmana passada se'n mandava, però és un placer. Arròs. Important. No, men. Vam anar amb una furgoneta, vam anar nou. Va ser molt guau. Vam anar a una bodega, que era focat. Sí. Important ara, rellotge, 18 minuts. Des del moment que torna a... Des del moment que torna a bullir. 18 minuts. O 17. I després deixar reposar una mica. I després dels 18, què passa? La cata, Parar i deixar-la reposar 5 minuts. un jove, un... Però són 18 minuts. I amb un quilo d'arròs ja n'hi ha prou. Són 8 persones. 8 persones serien 800 grams, però som tots adults. Si sobra una mica no passa res. Acabes comprant. Aquest any torna a Franco Espanyoles i bueno, el dia estava bé però no va comprar res i tampoc No es va acabar d'agradar. Bueno, no que s'ha de pagar més vegades. Entre bé, no importa. Nosaltres vam anar i hi ha una nòdula allà. Ah, t'ho vam posar l'altra vegada per brocs. Jove, tal, criança i així. ben posadet, que ha de fer maco. Una volta per les bodegues i després les bodegues aquestes... L'any jo no el poso, l'any te'l guardo per tu. I ara té 78 anys i segurament passarà una estona. I va venir ja jo que havia pujat l'empresa des de res i ara em sembla que embotellava un milió d'ampolles a l'any. 900 i pico mil. Joder, i va venir ja, escoltíem les ties, no? Parlaven del vi com si fossin persones, no? Deia, esto que te venden un vino del año 40 como tal, digo, esto no nada. Un vino, digo, si está bueno, digo, es igual, lo estuvo más. ¿Sabes? Si te venden un vino molt vell, pues, igual està bo, no? Però no és el moment de tot això. I llavors va començar a fotre-se amb les ties, no? Diu, estas son las mujeres, las de 40, las de 20, y al final va haver de marxar. Se estava fotent eso. Bueno, me voy. No, ja, de vino amb una cata de vins. Estic retarda. 15:00. Quan has d'estar bullint? 18 minuts. Vinga, va, ja pots tallar. Talla. No. Corten! És bona!
què estàs picant aquí, a veure? No, la teva. Eh? No No estic fent res. Només moure una miqueta perquè tot l'arròs se senti bé. Aquí està. Són detalls que si no ho faig jo després queda malament. No influeix. Baixar ràpid no va ser mai ràpid. No, sí. Està picant aquí. Això és donar-li carinyo, però no serveix de res. Igual no va bé, o no la talla, o què No, sé. sí. Ah, sí, això sí, saps? Sí, Sempre va haver llista de sal. Quina llista de sal? Que venen les proteccions aquí. Són molt fins, d'estiu, llargs, però aquí porten tot la protecció aquesta. Bueno, està. També de l'especialitat. Potser sortirà bo. Me pareix que sí. Una miqueta de sal i ja està. El mandíbul de la bicicleta, Ah, provaré jo, a veure com està. que si no em fan mal, Aniran tecs, aniran robees, aniran cànyons. igual m'he fet a la dent llarga perquè vagis on te vagis, tota la bici seria... Ja està. I esperar. No més. La sal al final? La sal al final? No. Vas provar. Està fent el caldo allà dintre, és un bon moment. de Shimano. La sal al caldo o aquí? Que és tot el camí d'aquest... El caldo. caldo. I a la verdura mentre s'està fregint, també. Que portes al bidó. Ho vaig a tastar. No es desfarà el gel aquest aquí? Jo per això diré que no la nevera. Saps què passa? Que jo no he mirat el caldo i això i no he mirat Va posar la nevera aquí. les proporcions d'aquesta. Ara no sé què dir els collons. Tens la He nevera d'anar gravant això? una vegada amb cremallera. Home, si no, Manel, surt. No hi caurà? I què? Ara estàs contra llum. Cabron. Ara. Ara vas a llum, ara. Molt tio. Hòstia, no mengeu res, Anem a veure. Vine. Tot i tantes herbes, Vine. serà a final d'abril, Ojo, que jo no sé si... A mi no, al mòbil. Ojo, 15-17, surt d'ahir. Sí. Doncs ja està. No, del mar. A tapar, ja podem parar. No? Prèviament hem baixat el foc, eh? Bueno, sí, cap a minut 12 o així, el parem una miqueta. No, són de d'esport. Podem anar afluixant una mica. Són de... Ja ara, si tinguéssim diari, bueno, ja, això No, Jo, casco i... home, No vols que t'ho vagi a mirar? ara dius que no... Aquest no és el passat. Més que ho compres. No, fa res. Marc, tens diari al cotxe? Si tens diari al cotxe. Diari del cotxe, no. No, doncs no n'hi ha diari, Toni. 18 minuts, Toni. Ara has de fer, no? 17, 18... Ara has de fer, no, Toni? Ara què? Ja heu de fer 18 minuts, no? Ja està fet, sí, ja està Ah, vale, fet. I ara es deixa reposar una miqueta, ja podem posar els plats... Vale. Bueno, si cal, a veure una miqueta. Al súper? Què has fet aquí, Toni? Res! Res, Ho heu vist? Fàcil que és o no? Agafes tots els ingredients, agafes Antoni, el deixes aquí una hora i una hora i mitja que ja està fet. Sí, no? Què us sembla? També tens raó. Quina pinta. Un segon. I cuinar és fàcil. A la pimienta, més o menys. Paella valenciana. Spanish paella. Molt bé, home. Manel, no m'enfoquis més ja, me cago en la... Què t'ha fet? Una hora i mitja i en Toni, i ja ho tens tot. Vinga, va. El cuiner, la paella. Paella, cuiner. I bona, Perquè jo resulta que la casa està un poc feta o... Ara, Falta sal, ara, després saber. tenim tota la tarda. Vinga, va.